Una setmana més, així estem, en De Temporada. Avui, com sempre, vos portem 4 reportatges sobre el nostre camp. Comencem per terres del nord. Prop de la Serra d'Irta hem trobat una parella d'agricultors que estan a punt de plantar pimentoneres. Cal fer-ho bé per poder obtindre, d'ací a uns mesos, una bona collita. Estem plantant la varietat que se diu Estrada, perquè és la que més qualitat ens dona i més producció. A l'Horta Nord hem vingut a buscar la ceba de gra, la varietat més antiga i tradicional que es cultiva en aquestes terres. Veurem com es planta en 2 fases. Una manera ben curiosa. Que és ceba de gra, una ceba que ja és autòctona. Anem al camp de Meliana. M'han contat que així, en aquestes terres, encara es cultiva ceba de gra, l'autòctona valenciana, i que, a més, es cultiva a la manera tradicional. Hola, bon dia. Bon dia. Com va? Bé, i vosaltres? Bé, he vingut així a l'Horta perquè volem saber com cultiveu la ceba de gra, l'autòctona. Sí, mira, estem així arrencant cebollí perquè siga al final de la conseqüència d'esta cebeta, que és ceba de gra, una ceba que ja és autòctona i que s'està ja extinguint així en València i només estem uns poquets aguantant esta llavor, que són aquestes capses. A veure la llavor? Sí, sí, mira-les. Són capses que la llavor la piquem. El que passa és que fa un poc de vent. Vegeu el granet negre. Això és una cebeta. Cada granet és una cebeta. I en el mes de desembre, xiner, de la Puríssima Sant Antoni, és quan el sembrem. I ara, al mes d'abril, tenim el cebollí que l'arranquem i el trasplantem al camp ahí del costat, que està a la colla d'Xúfers d'Alboraya, que són especialistes en plantar, i mos el planten i allà a finals de juliol és quan recollim les cebes. És a dir, que se sembra en 2 fases, la primera per a fer planter i la segona al camp, com tota la vida. Aquesta llavor en concret, en la meva família, l'abuelo de mon pare ja la portava. En casa estarà esta llavor any 3 anys, més de 150 anys. És un tresor que ha passat de generació en generació. Ara veurem com va la plantació. A veure, la colla d'Xúfers, que són especialistes en plantar cebes. Primer se sembra el cebollí en un tros de terra xicotet i als pocs mesos es trasplanta als cavallons. Avui, precisament, estan en eixa part del procés. Bon dia, com va per ací? Què feu? Hola, buenas. Sí, repartit el planter. Els manaers més o menys tots iguals. Amb una ullada repartixes el planter. Sí, avui. Més o menys tu marques en els dits, el que és quasi tots per estil. Hi ha una distància pareguda. Ja veig que ho tens tot molt controlat. La veritat és que el planter t'enganya molt. La veritat és que és gros i prim i enganya molt. Esta colla és autèntica. Des de sempre s'han especialitzat en este treball i, clar, això els ha donat fama per tota l'horta. No només és que la varietat de ceba és bona, també la manera de plantar-la. Ceba de gra. Una ceba bona i molt resistent. Claro, esta aguanta hasta, por lo menos, hasta mayo. És la valenciana de sempre. Sí, que la té molts anys, almenys 100 anys ja. Vosaltres la coneixeu molt bé. Ja duguem molts anys, Jo duc des de 14 anys. Esta colla té un mal nom. Xúfers. Coneguts al món sencer. Home, en el món, sí, però el món sí. I què teniu vosaltres d'especial? Ui, pues que plantem a mà i molt ben plantat. Som ja els últims. Això és una espècie en extinció. Vull veure com plantes. Mireu, pues mireu, aquí, Te vas passant la ceba, mireu, allà és el manet. Veus? Que ràpid. Ui, sí, home. És la pràctica. Home, la pràctica fa mestres. I el forat, com el fas? En el palustret. Quant costa plantar un cavalló? 20 minuts, 18, per ahí. I la separació entre cebes? Ui, això depèn de l'amo. Com vulga. Que n'hi ha que diu... Cada metro 10 cebes. Doncs això depèn de cada un. N'hi ha que N'hi ha vol gent que la vol més clara, n'hi ha més gent que és més espesseta. espessa, Així s'ha optat per 10 cebes per metre. perquè trau un tamany adequat.
Com és l'adequat? Una ceba aixina, del 4 i 5. Claro, 4 o 5 cebes quilo. Rafa, me'n vas jo ja, vaig a parlar en el regaor perquè esta vespre me doni l'àvia. Si te falta alguna garba, m'aviseu. Vale. Se vejam, Adéu, Vicent. Nosaltres ens n'anem també, amics. Adéu, xicons. Adéu de temporada. Vull dir una coseta. Aprofita que ens n'anem. Per la meva dona, que diu que sempre estic en el bar, que així estic treballant. Queda clar. Estic treballant, i de valent, i de valent. Molt bé, ens n'anem. Adéu. Adéu.